gremi de turistes, perquè els primers anys que se muntava aixina, doncs, bueno, mitjà dos o tres o quatre llagostins quedava una mica coix. La gent ja s'ha acostumat a portar-se algo de pastisseria per a completar i finalment degustar el postre que l'associació de pastisseria fa. En una verbena que tanca els actes, doncs, d'alguna forma dona el recolzament que i l'acceptació que la gent té. La regidora de turisme i el patronat de turisme i el club gastronòmic han completat el que és el voltant de la festa de llangostí en diguem la inauguració avui mateix del tour de llangostí, de les tapes que es podran degustar en alguns bars de la ciutat, i també el presentar el menú de llangostí que també molts de restaurants ofereixen, que abans se posava més tard, però ara d'alguna forma està incentivar esta massa de visitants que en estos moments estan en la ciutat. Per tant, jo crec que estem en uns dies en què el llangostí és protagonista i al mateix temps d'alguna forma ja estem entrant en el que realment és el plat estrella, que és el concurs internacional de cuina aplicada al llangostí, que com tots els anys se celebra a finals de setembre dins del marc de los actes de la Carta Pobla. Per tant, jo crec que la marca llangostí, la vostra de llangostí, és una molt bona bandera. Cal adequar-se en estos moments els establiments a la situació econòmica que hi ha. Els menús que ofereixen crec que estan ajustats en un producte que està en tots els plats i crec que el preu d'alguna manera està més que ajustat, com dia, en l'oferta que s'ha fet. Detrás de tot això, vas parlar de la ubicació, de la qüestió és important avui, però també hi ha molta gent mobilitzada. Que no.